Formar equips de treball entre les responsables d'extensió i companyes seleccionades pels municipis. Incentivar, fomentar i acompanyar la creació de cercles allà on hi ha escrites de Podem, així com allà on ja hi ha cercles que demandin suport. Construir espais de coordinació supramunicipals que funcionin com engranatges d'unió entre cercles de diferents localitats. Construir xarxes comarcals feministes que empoderin individual i col·lectivament a les companyes que generin referents en feminismes arreu del territori. Impulsar un Consell de Cent com un espai territorial rotatori amb responsabilitats vinculants i amb gent escollida pels cercles.